Què tal? Molt bon vespre i benvinguts una vegada més a aquest programa al Maresme Esports. Ja estem llestos i preparats amb un farcit d'històries esportives que, sens dubte, no us podeu perdre. Avui coneixerem una mica més del pitch and pad, per exemple. A Sant Cebrià de Vallalta han vingut els millors jugadors internacionals de pitch and pad. Els voleu conèixer? Veniu amb nosaltres. Jordi. Bones. Hola, explica'ns com funciona això del pitch and pad. Realment, què és? Què és el pitch and pad? A veure, és un esport similar al golf, en el qual es juga amb menys pals, es juga amb 6 pals i el pad, i les distàncies bàsicament són més curtes. Es juga també des d'una estora, en el golf, per exemple, se surt d'un tir de gespa natural, i en el pitch and pad hi ha una estora on tothom surt d'allà mateix. I les mides oscil·len d'entre els 40 fins als 120 metres. Parlem una mica del club on ens trobem, que és el Sant Cebrià de Vallalta. Exacte. Quin any es va fundar? Aquest camp es va fundar el 94, l'any 1994. O sigui, ara van fer 15 anys ja, i aquest any anem pel 17è. Hi ha gent de totes les edats, de tots els nivells. És l'avantatge d'aquest esport que no has de ser un crac per començar. Tens davant un foradet de 50 metres, amb 3-4 classes, ja pots començar i a disfrutar. Bàsicament, ja ho diu el nom, és un Open, per tant pot participar tothom de totes les nacionalitats que formin part de la FIPA, de la Federació Internacional de Pitch and Pad. Aquí ara mateix tenim representants irlandesos, holandesos, d'Andorra, també de Noruega, tenim un suís i em sembla que i catalans. La resta són tots catalans, formant un total de 108 jugadors. Avui fan 2 voltes de 18 forats, repartits en 2 torns, i demà sortiran ja tots pel forat 1 per ordre de classificació. Per tant, el guanyador sortirà del millor resultat en aquestes 3 voltes. Sí, tenim un nivell molt alt, no? Aquí ara mateix hi ha el millor d'Europa. Sí. Josep, explica'ns... Bona tarda. Explica'ns una mica què haig de fer per aprendre a jugar a pitch and pad. Molt bé. El primer dia, el més important, la cosa més bàsica, és agafar el pal, que prou difícil és. Es col·loca la mà esquerra a la part superior del pal, de tal manera que aquest dit, l'índex, no el veiem. Així ho veuríem, així ja no ho veuríem. Després el dit petit de la mà dreta es col·loca entre els 2 últims de l'altra mà, els altres 3 toquen el pal, i després amb la mà dreta tapem fins a tapar completament el dit gros de la mà esquerra, en aquesta posició. Aquesta seria la manera d'agafar el pal. I la segona cosa molt important és la postura del cos. Ara, per evitar lesions i per fer un bon giro, és molt important col·locar-se bé davant de la bola. La posició seria amb els peus una mica separats, lleugerament flexionats els genolls, i l'esquena recta, però una mica sobre la bola. Aquesta seria una mica la postura del swing. El swing és tot el moviment. M'expliques, m'ho faig jo, ho poso a la pràctica, no sé si me'n recordaré de tot. A veure. Primer col·loques a l'esquerra, sempre que el pal estigui ben col·locat, aquí. Molt bé, i el dit petit sobre l'últim. Aquí? Molt bé. Ara aquest tercer dit que també toqui el pal. Només el petit que estigui aquí, molt bé. És molt difícil. I per anar bé aquest dit jo no l'hauria de veure, l'hauries de tapar amb la mà dreta. Perfecte, això mateix. Ara si vols col·locar el pal aquí a la goma, amb una lleugera flexió als genolls, i l'esquena, recta, però una mica sobre la bola, en aquesta posició. Aquesta seria la postura, aquí estaries molt bé. I a partir d'aquí començaríem a fer moviment. Si vols pots començar a posar el pal, sempre mirant a la bola, vas donant aquí el pal, vas posant, sempre mirant abans, girant, però sempre mirant a la bola, Llavors seria el moviment ràpid, no? Això, després baixaríem de pressa i quan acabes el moviment del cos és aquest. Tot el cos es gira i el peu dret s'aixeca. Una cosa així, més o El peu menys. dret ben aixecat per això. Ara, això mateix. Jo des de darrere haig de veure la sola de la sabata. Molt bé. Josep, ara prou, t'ho ensenya el mestre, que ho faci.
al principi es tira normalment des de la goma, que és una mica més fàcil, i després per anar bé s'ha de baixar la bola a baix, es picar des de terra, que és quan normalment es tira des de l'est de terra. A Sant Cebrià de Vallalta es va celebrar l'Open Internacional de Pitch and Pad, fins on es van desplaçar jugadors d'arreu d'Europa. Hola, Marc. Hola. Ens trobem aquí a l'Open del Sant Cebrià de Vallalta. Tu estàs participant en aquest Open? Sí, de moment estem jugant, sí. Sí? Hem fet la primera volta i ara jugarem a fer la segona. La primera com t'ha anat? Com creus? Bueno, la primera, pues, al matí feia molt de fred i bueno, hem jugat. De moment em vaig cinquè empatat amb uns quants i aviam si ho podem millorar. Quan vas començar en aquest esport? En l'any 1999, porto 11 anys. I com és que et va donar per... Feies el gol? Bueno, es una miqueta, es un tema un poquito molt llarg de contar. A través d'una enfermedad que va agafar i el meu company, el Paco Saído, em va ficar aquí dintre, sí. I bueno, m'ha agradat tant que des de llavors ja no he parat. No has parat. Bàsicament, el pitch and pad a nivell internacional es juga amb 3 pals. Llavors, hi ha el pal que és amb el que es fa el cop de sortida, que segons la distància doncs serà un o un altre. El tercer pal és el pad, que és el pal que és per empènyer la bola i ficar-la al forat, que és quan està la bola al grill i la gespa ja és molt més fina, llavors l'únic que ha de fer és rodar. No ha d'aixecar-se la bola, sinó que la bola va rodant i llavors s'introdueix al grill. Jordi, explica'ns una mica la manera de puntuar en el joc del pitch and pad. A veure, en el joc del pitch and pad, en principi es juguen a 18 forats, per norma. I després, doncs, des de la sortida, els cops es compten des que se surt des del tir fins que la bola s'emboca dintre el forat. Teòricament, el par, que seria el par és una mica els cops que s'haurien de fer fins a arribar al forat. És 3. Aquí els forats són 2 per 3, per tant, hauries de fer doncs, fins a, com a molt això. Però, òbviament, ja fa 4, 5, 7 i a vegades 10, però també fan forats amb 2 o inclús a vegades la colen directament. I després, doncs, amb un recorregut guanya el que fa menys cops en el total d'aquests 18 forats. Pel que fa a aquest Open, canvia una mica, es fa el millor de 3 voltes. Per tant, doncs, els 54 forats. El que faci el millor resultat amb la suma d'aquestes 3 voltes és el guanyador. Molt bé. I la gent, què fa que els decanti pel pitch and pad i pel golf? Una de les diferències, hi ha dues diferències. Una és econòmica, anar a jugar a golf doncs, costa 3-4 vegades més que anar a jugar al pitch and pad, i l'altra és de temps. Aquí, amb els 18 forats, es fan amb 2 horetes, com a molt. Al golf necessites 4-5 hores ben bé per acabar una partida. Això després, doncs clar, sobretot a l'hivern, que els dies són curts, veus gent doncs, que s'escapa o a l'hora de dinar de la feina, aprofita, ve aquí, inclús fa 9 foradets i se'n torna a treballar. Amb el golf això és impossible, no et dona temps ni a fer 2 forats. L'Open de Pitch and Pad va tenir la presència del campió del món de Pitch and Pad, el català Fernando Cano. A veure, secret no hi ha cap secret, perquè això a vegades un dia pots estar fi i fer-ho molt bé i un altre dia no. A veure, l'important aquí, sobretot, per mi, és que mentalment estiguis fort, vull dir, és el coco, perquè hi ha jugadors que saben jugar, són molt bons, però en moments difícils és quan has d'estar allà centrat i això és el que costa. A vegades hi ha jugadors que tenen més facilitat per fer-ho i altres li costa una mica més, però principalment és estar bé amb el coco. Podem dir que és un joc molt d'estar concentrat. Sí, és molt mental. A més, el pitch and pad és més mental inclús que jugar a altres esports, perquè has d'estar tot el rato, qualsevol fallo, qualsevol cosa, te treu de partit i llavors no dones una dreta. Fa molt que jugues? Bueno, jo fa que jugo aproximadament, no sé, poder 16, 17 anys o així, que vaig començar, però vull dir, jugar en sèrio fa 6, 7 anys o així, aproximadament. I què et va fer decantar-te? No sé si has provat el golf.
què et va fer decantar-te més pel golf que pel... A mi me va fer decantar més pel pitch and putt molt pel tema... El tema de competició és molt maco, hi ha molta competitivitat. Llavors, la gent que hi ha al pitch and putt és com una família, vull dir tot. Hi ha molt bon ambient, amb tot hi ha molt bon rotllo i m'ho passo molt bé. L'esport del pitch and putt és totalment amateur. Tots els participants s'han de pagar els seus desplaçaments i l'inscripció dels tornejos.